Un nou vídeo d'escenes quotidianes. Avui parlem de la casa. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic. Comencem amb la primera imatge. Aquí tenim un despatx que té un escriptori amb calaixos. També tenim una cadira de despatx. També tenim un ordinador o un portàtil. I també veiem una finestra amb les cortines i amb vistes a la ciutat. A la paret hi tenim una prestatgeria amb llibres. També veiem al moble un gerro amb flors i a terra tenim una catifa. La segona imatge és d'una cuina. Veiem que la persona cuina amb una paella. I pel que sembla, a la paella hi ha verdures, ou, també veiem els fogons amb el foc i el forn. També veiem a la paret i a diferents llocs de la cuina pots, estris de cuina, bols. També veiem segurament oli, sal i pebre i altres pots que deuen contenir sucre, mel o farina. I l'home que cuina porta un davantal. La següent imatge que tenim és la d'una habitació o dormitori. Tenim el llit. Al llit hi ha un llençol, una manta, també hi ha un coixí i al costat del llit tenim la tauleta de nit i el llum. I a sobre el llit veiem un osset de peluix. A la paret hi veiem un quadre i per la finestra veiem que és de nit, veiem la lluna i les estrelles. La següent imatge és un bany. El bany és clar, hi ha una finestra, també hi veiem una banyera, no hi ha dutxa. La banyera té una cortina blava i també veiem tovalloles penjades, un armari amb la pica, amb l'aixeta i també amb sabó. També veiem un mirall i a terra una catifa rodona. I l'última imatge que veurem avui d'escenes quotidianes de la casa és el menjador. Al menjador hi veiem una taula, també les tovalles roses i dues cadires. A la taula hi veiem l'esmorzar, torrades i ous ferrats i també un bol amb fruita. A la taula també hi ha un gerro amb flors i a la finestra veiem les cortines obertes. Repassarem ràpidament el vocabulari que hem vist avui. Hem vist el despatx, l'escriptori amb calaixos, la cadira, l'ordinador o el portàtil, la finestra, les cortines, les vistes a la ciutat, la prestatgeria amb llibres, el gerro amb flors i la catifa a terra. Després hem vist la cuina, la paella, les verdures, l'ou, els fogons, el foc, el forn, pots, estris de cuina, bols, oli, sal i pebre, sucre, mel i farina i el davantal. Després hem vist l'habitació o el dormitori, el llit, el llençol o la manta, el coixí, la tauleta de nit, el llum, l'osset de peluix, el quadre a la paret i també hem dit que és de nit, hem vist la lluna i les estrelles. Després hem vist el bany, hem dit que és clar, hi ha la finestra, la banyera, la dutxa que no n'hi ha, la cortina blava, les tovalloles penjades, un armari, la pica, l'aixeta, el sabó, el mirall i la catifa rodona. I per últim hem vist el menjador, la taula, les tovalles roses, dues cadires, l'esmorzar, les torrades, els ous ferrats,
el bol amb fruita, un gerro amb flors i les cortines obertes. Doncs fins aquí el vídeo d'avui, amb descripcions dels espais de la casa. Si t'ha agradat el vídeo, fes clic a m'agrada, subscriu-te al meu canal i a sota el vídeo trobaràs enllaços que potser t'interessen del grup de WhatsApp per practicar català i de cursos amb mi de diferents nivells. Gràcies per arribar fins aquí. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic.